Pues avui tinc un convidat molt especial. Al Mosaic de les Comarques ha vingut Pau Durà. Acaba d'estrenar pel·lícula i la presenta en Alcoi. Pau, què tal estàs? Què tal? Com esteu? Un plaer Bona que estigui amb nosaltres per a parlar de Formentera Lady, sí. Una obra, una pel·lícula, el teu primer llargmetratge. Sí, sí, sí. Que sí, va estrenar el divendres passat i que avui Deixales. Presentes a Cine Alcoi. Sí, tenia ganes de vindre. Home, és allò que li diuen l'òpera prima, no? És una òpera prima. Estic content, hem passat per... Vam estrenar la secció oficial del Festival de Màlaga, no? De Cine Espanyol. I molt bé, des del dia hem passat per diversos festivals, en aquest últim mes l'hem moguda molt, hem contrastat la pel·lícula en els públics diferents, no? Hem estat en Huesca, en Tarragona, hem estat a Formentera, també vam fer una estrena estupenda. I ara a partir des del divendres que està en les sales, està en 30 ciutats, 40 còpies, per ahí ja no és nostra, ara ja és del públic. Hòstia, és curiós això, sí, sí. La crítica és molt positiva. Sí. Tot el món l'alabà. Sí, estic molt content perquè fas una feina, lògicament, en molts moments del camí, que és del procés, que és fer una pel·lícula, i més una primera pel·lícula, que escrius, a més, i que és una història que comença en el teu cap i involucres a tanta gent, en algun moment sempre penses, hòstia, això li interessarà a algú, saps? I sempre una crítica bona a totes les que realment estan sent molt, molt favorables i estan anant bé, també, a pesar del futbol. I el tema, i que el cine últimament costa que la gent vagi al cinema, és tremendo. Pues estan bé, no estic descontent. Pensar que ja l'han vista en este cap de setmana 4.000 persones, pues són dades que, bueno, no estan mal, però en fi, per una pel·lícula xicoteta com la meua. Parlamos de Formentera Lady, com va néixer esta idea i per què? Pues mira, jo estava, bueno, des de fa com 10 anys he tingut l'atreviment o, en fi, la inconsciència d'intentar fer pel·lis, no? D'escriure-les i dirigir-les, a part de fer-les com a actor, que és el meu ofici. No? Aleshores, justament en aquell moment que jo començava a tindre aquesta boja idea, estava a punt de ser pare també. Jo sempre penso que tot ha tingut que veure en la crisi dels 40. No? Estava arribant a ells, encara no, però bueno. En el 2009 jo estava en Formentera passant unes vacances, amb la meva dona embarassada de bessons. Ells ja tenen 8 anys, venen molt per ací per Alcoi, que venim prou en els xiquets. Clar. I estava allà i sense, bueno, allò vaig començar pensant en la possibilitat d'una ficció al voltant de la paternitat, perquè també pensava, hòstia, Formentera era el paradís hippie en els 70, no? Allà van acudir pues, molts joves a viure d'una manera alternativa i en el moviment de la contracultura i del hippisme, no? Inclús en fenòmens, pues, bueno, es deia que havia estat per allà Bob Dylan inclús, no? I els King Crimson, la banda sonora. La banda sonora i el títol de la pel·lícula ve d'un tema d'ells, en fi, infinitat de gent, no? I vaig començar a pensar en el conflicte que hi hauria interior, sobretot entre el hippisme, la llibertat més pura, diguem, del hippisme, i una de les responsabilitats més grans que pugui tindre algú, que és portar algú al món i cuidar-se d'ell, no? La paternitat o la maternitat. No? I ahir vaig començar a pensar la idea d'un hippie que també donant-li una segona oportunitat, fent que este home, en comptes de o sigui, no va poder ser pare en el seu moment per les raons que contem en la història, o sigui, no va exercir de pare, no? Perquè la seva dona i la seva filla se'n van anar de l'illa en un moment donat i el van deixar soles, però li toca al cap de 30-35 anys estar anclat allà en aquella illa, continuant fent el hippie, tocant el banjo en un garito i vivint sense llum, pues li toca fer d'avi, no? D'abuelo. I ahí està la peli, l'arranc de la peli és este. Una lluita, no? Entre la llibertat de ser hippie i l'obligació de fer-te càrrec, en aquest cas no el seu fill, sinó el seu net, no? Que li canviarà per la vida. No? I al ser una segona oportunitat també donem, a la pel·lícula donem el viatge emocional d'aquest home, no? Aquell moment en el que ell va perdre el paradís, no? El paradís perdut, que també va un poc en paral·lel al moviment hippie, no? Al moment que es va refredar. Estava amb Samuel. Este home Samuel. Interpretat per José Sacristán. Interpretat per el gran José Sacristán. José Sacristán, com és dirigir a uno dels grans? Pues és de lo més senzill que he fet en la meva vida. Sí. Ara sembla com raro, però és així. És així perquè és un tio tan professional, tan bon home, tanta experiència que sap on... Bueno, al contrari, el que jo he fet és dir, Pepe, treballar molt al principi, clar, abans de posar-se a rodar, però després dir... com ha passat en tots els actors, al final? Jo, quan dirigisc, acostumo a fer això, deixar el camp
que l'espai siga propici perquè tot naixi d'una manera natural. El cine és així, no? El teatre és la repetició, és l'art d'anar buscant constantment la millor posada en escena, el millor, i després repetir-ho constantment. El cine té un punt de... Allò està succeint en aquell moment, ho capta la càmera i s'ha acabat. Havies pensat en ell, en Sacristán, per a aquest paper, o va vindre després? Quan estava escrivint, no, perquè un dels consells dels grans a l'hora d'escriure és no pensar en ningú, no posar-li cara, no? Perquè al final tu estàs escrivint i crees el teu personatge en el cap, però sense posant-li tu l'aspecte, no? I quan arriba el moment del càsting i de trobar el personatge, l'actor que farà el personatge, és molt xulo perquè és un altre pas, no? Allò que has tingut en el cap, que només és negre sobre blanc en un paper, i després arriben els actors, jo ho soc i sé el que és, el plaer de posar-li ànima a allò que està escrit, no? I creix de nou, no? Diguem, tota la història i els personatges, no? I per tant, no va ser, no pensava en ell, però després quan vam pensar va ser una gran idea, no? Com es pot veure, li va agradar molt. El treballar en un gran, que porta una gran història darrere, com José Sacristán, en un xiquet jove que comença, és complicat? Ha sigut fàcil la unió entre els dos? Sí, jo crec que sí, perquè a més aprofitem també, durant el rodatge el que vaig fer és aprofitar també aquesta desconeixença d'un i l'altre, perquè no es coneixen de res. Sandro, que és un xiquet estupendo i a més una professionalitat, perquè a més el bo ha sigut això, que és un tio, un xaval molt madur per l'edat que tenia quan rodàvem, que té. Perquè, collons, les càmeres, tu ho saps, en seguida, en fi, s'ha de tindre molta naturalitat i molta llibertat. Imposen. I ell, el que vaig aprofitar és aquesta desconeixença que no es coneixien de res, no? I Sandro dia, sí, no sé qui és José Sacristán. Clar, perquè la seva edat no coneixeria la meitat de les pel·lícules. Efectivament. I vaig aprofitar això, el no conèixer-se ells dos, perquè l'avi, el personatge, tampoc coneix apenes el net, no? I el net es queda a l'illa amb este home, perquè la mare, que és la interpreta Nora Navas, també grandíssima actriu, deixa el xiquet allà perquè se n'ha d'anar a França i li diu que per una volta a la seva vida li faci un favor i l'ajude. I l'home este, després de ser un poc reticent, després s'ha de fer càrrec. I ahí comença la pel·lícula i la història, que té molt de viatge iniciàtic, també, d'un home, encara que sigui crepuscular, també és iniciàtic perquè aprèn coses, no? I, bueno, una pel·lícula que té molt de sentit de l'humor, també, perquè dins d'aquest drama de l'empatia cap a un home que dius, però per favor, si este és un hippie, és a dir, porta 40 anys vivint només ell sol, d'una manera lliure, com ha de fer-se càrrec d'un xiquet, no? Jo crec que l'espectador ho troba de seguida raonable, empàtic, però fa ràbia, no? I com veus com el personatge, amb la seva excentricitat de ser hippie als 70 llargs, comença a fer càrrec. I aquests són els punts d'humor que li donen a la història. Sí, la pel·lícula la té. Té un aroma mediterrani i humorístic que crec que la gent agraeix també. Perquè a vegades em pregunten, què és una comèdia o un drama? Doncs no ho sé, no ho sé. És un drama, perquè realment el que expliquem és un drama, però m'ha agradat sempre estar en la línia, en una línia realista que deixa que els personatges fluïsquen com a la vida, no? A vegades a la vida no expliquem una tragèdia, ni tampoc expliquem una comèdia de ahaha, no. Expliquem una història de sentiments, de molt interior, de viatge, de personatges, no? I, bueno, està agradant, estic molt content. El títol, Formentera Lady, és un nom femení quan els protagonistes són homes. Ahí hi ha trampa, no? També, perquè la... Tenia moltes ganes que fos el títol la cançó dels King Crimson, no? Però després al principi no es deia el guió així, però després vam trobar que era una bona idea. Perquè realment és una pel·lícula d'homes, no deixa de ser una pel·lícula que els personatges principals són masculins, l'avi, el xiquet, després alguns del seu voltant, no? Que també segueixen sent hippies i tal, però té un caràcter molt femení, justament per l'absència o per la necessitat de les dones que tenen aquests personatges i que té aquest personatge en concret, no? I està molt present la mare que se'n va, la seva dona, que ja no viu, que és l'abuela del xiquet. Hi ha viatges al passat, no el revelaré, però sí que hi ha aquest viatge que ell fa cap a darrere, té molta importància. I allà la importància, o sigui, els personatges femenins estaven. I el Formentera Lady al final no deixa de ser no només aquests personatges, sinó també l'illa, perquè l'illa és un altre personatge.
Com és rodar en Formentera? Perquè és un paradís. Sí, no? és un paradís rodar en Formentera quan no és temporada alta. No? Ara en juliol i agost és impossible. Ara seria un infern rodar, però sí que vam rodar al març. He conegut la illa a l'hivern, jo la coneixia a l'estiu, i realment, hòstia, la diferència és molt gran. I a l'hivern la illa conserva algo de la Formentera hippie que va ser en els anys 70. Ja no com a moviment hippie, però sí com a gent que va allà a trobar-se a si mateixa, a estar un temps, viuen d'una manera prou alternativa, sense grans necessitats ni grans convencions, no sé com explicar-ho, saps? O sigui, sí, que sí. Coneixes gent, vas veient que hi ha gent que... Inclús estan els personatges semblants a Samuel, que jo m'he inspirat, efectivament, sens dubte, en personatges que existeixen. Personatges reals que van arribar a l'illa en els 70, que alguns d'ells jo sé que són músics perquè els he vist i que segueixen sent hippies, o sigui, bueno, conserven eixa manera d'estar en el món, que és molt interessant per mi, no? En tots els seus claroscurs, perquè la pel·lícula justament va d'això, de trobar-li les ombres a aquests paradisos. No? Paradis sempre té ombres. Sempre, sí. No? I és el que hem buscat. Sí. La felicitat absoluta no existeix mai. No existeix, efectivament. Sempre estan ahí. Sí, sí. D'este viatge que emprèn Samuel, una altra que arriba al seu net, el seu cotxe es diu Ulisses. Sí. Parles un poquet també de la història, un símil de la història d'Ulisses. Sí, perquè tot viatge té a veure amb Ulisses, no? l'Odissea. Hi ha capes a la pel·lícula i m'agrada quan la gent descobreix certes coses que estan retratades d'una manera i posades en un sentit molt clar. No? Jo crec que aquest home ha fet un... Ulisses va estar vagant pel Mediterrani durant 10 anys, no?, sense tornar. Este porta 40 anys vagant però sense eixir de l'illa. No? Però és que no és la seva Ítaca, aquesta. No? I té que trobar-la encara. Jugo un poquet que l'espectador busque un poquet este símil, no? Perquè un dels orígens de la pel·lícula, i una cosa que jo no pare de contar-la perquè és així, està en la pel·lícula, és una definició que jo li vaig llegir fa temps a Kundera en un llibre que em va captivar en aquest moment i que ara li dóna més sentit, perquè jo era més jove, però ara quan va passant el temps li dones més sentit, que és la de la nostàlgia, etimològicament el dolor per la impossibilitat de tornar. No? Kundera... fabulava que Ulisses realment va ser el primer nostàlgic, no?, de la història. No? 10 anys nostàlgic de la seva Ítaca. Això mos passa a tots. Jo crec que aquest sentiment, aquest dolor, no només sentiment, sinó un dolor que pot anar del 0 al 100, perquè en moments pot ser tènue, però altres molt més gros, molt més potent. Aquest dolor el tenim tots, perquè, perquè al final el que mos està explicant és la finitud nostra, no?, el pas del temps. No? Jo crec que aquesta pel·lícula planeja tota l'estona la nostàlgia per al personatge, perquè durant molt de temps ha estat fugint d'aquesta nostàlgia, és a dir, fugint de la, com dir-ho, del paradís perdut, és a dir, no vol tornar, però l'arribada del seu net li fa tornar, no? Acaba, no vull fer spoiler, no? Però sí que hi ha un viatge cap a aquells moments que eren de felicitat i que ell ha estat que es van truncar, o sigui, que es van acabar d'una manera de la qual ell se sent, en certa manera, culpable. I ara comença este viatge, no?, de nostàlgic, per vislumbrar aquella felicitat i dir, bueno, encara tinc temps a redimir algunes culpes, no?, un poc per ahir la història. Però li costarà un poc. I hi ha una escena molt bona en la que estan els dos gitats, sí. I el xiquet crec que li posa la mà damunt i ell com, li té com por de tocar-lo, sí, no? Sí, sí. Jo crec que aquestes escenes de les que està uno molt orgullós. Jo estic molt content perquè realment la pel·lícula, per mi el cinema és imatge, no? Des dels grecs, cinema és imatge, no? El poder contar les històries i contar els sentiments i el que li passa a algú per dins o per fora, amb l'acció, és a dir, amb les coses visuals, no? I en aquest moment l'espectador ho veu claríssimament, este home... Este home li té por a certs sentiments, no? A despertar certes coses i sí, hi ha un momentet en què ell pues es veu... Realment ahir comença el seu viatge, en certa manera, de dir, collons, què faig jo? Per què? Per què m'està espantant la mà d'un xiquet, del meu net, que quasi no conec, que s'ha quedat adormit al meu costat, no? Has contat en actors, ahir estem veient un poc de traços del tràiler, i han existit alguno al collà. Has contat amb gent d'ací, eh? Pues sempre, sí, no, perquè són col·legues, són amics i tenim uns quants, no? Estan Juli Cantó, Juli Mira, Rosana Espinós, Rubén Mira, i més. Ja, alguna sorpreseta per ahir, alguna sorpreseta, hi haurà, eh? Alguna sorpreseta. Que si has ido al Teatre Calderón, algo, sí, també, algo també relacionat... Això ens agradarà, segur. I Toni Missó, que és el de la Cantí. O sigui, realment, la pel·li he contat... He sigut molt fidel a la realitat, també, la pel·li...
que es pot veure el primer cap de setmana, el divendres i dissabte es va veure doblada sí, en els cines d'ací del Coi, però ara es pot veure en versió original, que és com ha de ser, que és, està parlada com es parla tot arreu, Pasadena, una part Pasadena, i te trobem a Juli Mira, que el fem, que és un capellà a Dénia, i parla com es parla a Dénia, bueno, m'entens el que vull dir, el que passa a Formentera, el llenguatge, els dialectes, també passa a Barcelona una part, el xiquet és català, perquè i està molt respectat els accents i la naturalitat, que també és una altra cosa que els crítics han dit i que han valorat molt, la naturalitat de la mescla de les llengües, que nosaltres ací, al Coi, a tot el País Valencià i a tots els, pràcticament a tots els llocs on hi ha dues llengües, es viu d'una manera molt natural, no? com sabem. No? I jo això ho he respectat molt. És molt important aquesta naturalitat portar-la, per exemple, al món del cine, al món de la televisió, sí. Que es pugui parlar al mateix temps el castellà, el català, totalment. El mallorquí... És el que jo he intentat, però hi ha un hàndicap, hi ha un perill, que és sempre el subtitulat. La gent així encara estem... No ho dic jo, perquè jo porto 25 anys anant al cine en subtítols, des que anàvem així quan es feia cineclub, així, no sé si tu eres més jove que jo, no, segurament, però hi havia un cineclub a la Casa de Cultura que ens tragàvem i que la gent anava, els jovens anàvem a veure cine i cine europeu i no se'ls ocorria posar les pel·lícules doblades, venien com anaven als festivals i com venien les pel·lícules a les sales que jo després vaig trobar quan me'n vaig anar del Coi. No? Jo crec que encara hi ha com una al·lèrgia al subtítol que mos fa molt de mal. A mi, particularment com a cinèfil i com a cineasta, en certa manera, em fa molt de mal, perquè sempre hi ha el hàndicap. Hem acabat doblant la pel·lícula per Televisió Espanyola, perquè realment es passarà, segurament, i qui voldrà podrà veure-la en versió original, subtitulada si no entén, nosaltres així no hi ha problema, no? Però tenim este hàndicap, i és una pena. I no és per les llengües, ni... no, és perquè se li té al·lèrgia als subtítols. Sap mal, però sí, és així. Li tenim un poquet de por. Hi ha gent també major que no està acostumat. Jo espero i confio en que la joventut ja té una altra visió del... perquè es veuen moltes coses a la xarxa, no? A internet, i veus moltes pel·lis i sèries que arriben a l'endemà, es poden veure ja online i no tenen temps a doblar-les. Això és molt més ric per un actor... lo del doblatge sempre és una traïció, en certa manera. Perquè perd molt. Veure a Mastroianni doblat o a Robert De Niro doblat és... No saben el que es perden, els que no els hagin vist treballar de veritat. No? En fi, jo sóc molt pesat en això i és una pena, és una pena. Com ha sigut el treball de dirigir? Perquè tu, a veure, la gent te coneix bàsicament per ser actor. Sí. El coneixem per Siete Vidas, Plas, Bruts, Son la Tele, Gran Pa, Coses que Hacer, un montón de pel·lícules. Sí. Fa poquet en El Príncipe, no? També El Príncipe, la tele. Sí. Merlí, que ara té un èxit, sí. Merlí ahí ha tingut el fenomen fan, sí. Que pot assustar, no? Pot assustar, fan, no, però això que li diuen a l'orella, igual, el que fa de Merlí, el Francesc, que és molt amic, sí, de repent un tio que l'ha acostumat a fer el seu teatre, a ser una estrella en el teatre, sense dubte, en Barcelona, però... Bueno, sí, molta gent. Si canvia la direcció, com ha sigut? Bueno, molt natural. Ja et dic que des de fa 10 anys he fet curs, he fet una telemovie, no ha sigut de repent este llarg no m'ha vingut, hòstia, em vaig a fer el llarg, no. Ja porto darrere un bagatge, no?, per enfrontar un primer llargmetratge. Amb el Pepe Sacristán, que també... Però jo sempre conte que arribe a em posi a escriure i a dirigir des de l'espectador i el cinèfil que sóc i no des de l'actor. O sigui, jo, quan acabe de treballar en un teatre o acabe en un set de rodatge o en un plató, quan l'actor acaba de fer això i tinc ganes de relaxar-me i prendre'm una canya o estar amb els meus fills, m'entens? Però és quan un eix del cine, no? Quan eix d'aquest cine que t'estic contant que fa 25 anys que visite les sales de versió original, que acostumen a portar cine de tot el món, més artístic o més del tipus de cine que m'agrada, no tant el comercial o el de les grans productores americanes, els productes americans, el mainstream. No? Quan ells de veure aquestes pel·lis és quan el meu cap i les meues ànsies de crear i de preguntar-me coses és lo que és quan maquinen. No? I segurament jo quan m'he posat a escriure guions a provar, perquè s'ha de provar molt, s'ha de treballar molt, hi ha moltes pàgines, saps que després se'n van a un caixó però que t'ajuden a créixer, és quan eix del cine, no? de veure pel·lis interessants, i aprofito de l'actor que coneix el medi i que coneix les armes també per dirigir els actors, i que al final és, ja et dic,
una cosa senzilla, no sóc un tio, un director que em posi a... No, no, has de posar... No, no, al revés. A la pel·lícula, per exemple, tinc a Jordi Sánchez, hi ha escenes en les quals el que jo li he de dir és dir, tio, tu a la teua, ell és dramaturg, ell és improvisa de collons, o sigui, jo el que he de fer és dir-li tira, tira. No? Molts espectadors el coneixeran per Recio, no? Que és el, sí. El Recio, no? És el que la que s'avecina. Però jo, la que s'avecina, però jo el conec de Plats Bruts, és un grandíssim actor des de... Bueno, vam començar junts en Barcelona, quan jo vaig anar a Barcelona, el primer any només d'estar allà, el vaig conèixer i era del grup que, bueno, que vam fer molta amistat i després vam fer l'aventura de Plats Bruts junts, no? En el 99. I ara ha sigut un retrobament, el Jordi Sánchez, grandíssim actor i en la pel·li està que te el menges, perquè li dona el sentit de l'humor també que té ell, no tant com a la sèrie, no, no fem la comèdia que ell fa a la sèrie, ni molt menys, perquè és un altre hippie en problemes, en certa manera, no? Que pareix que no, però sí, per dins corre la... pues està estupendo, jo crec que està de premi també. És que per a ser la teva primera òpera prima, el primer llarg, has comptat en actors molt important, de molt de pes, no? Sí. Que tal volta un altre no li hauria sigut tan fàcil comptar en ells. Clar, bueno, és el... Tire d'agenda també és la facilitat d'arribar a ells és més fàcil a mi, sí, lògicament que algú que no estiga en el... Bueno, o que un cineasta que comença, que eixes de l'escola, eres director, tens el diploma, hòstia, saps coses, però al final l'únic que tenim, a pesar d'això, l'únic també, jo aconseguís tindre-los, la primera arribada està clara, o sigui, contactar en ells no és difícil. Ara, és després el guió el que ha d'interessar. Home, José Sacristán jo crec que se'l va llegir i al dia següent sí. Ja estava prenent el banjo. Sí. En dos dies em va cridar, efectivament, em va dir ¿cuándo tengo que empezar a tocar el banjo? A aprender a tocar el banjo. És un gustazo que una persona, un tipo per mi mític, no? un home com ell, un actor com ell em diga això, els dos dies de llegir-se el guió és l'hòstia. I el viatge que he fet en ell ha sigut molt xulo perquè hem tingut moltes afinitats, moltíssimes. Ha sigut una experiència, pues segurament la més xula de la meva vida ara, fins al moment. Ha sigut un regal brutal tindre a Sacristán, no només com a actor, sinó com a persona, al meu costat durant este viatge, que ha sigut llarg i intens, com podeu saber, no? Fer una pel·lícula no és fàcil, fer una primera pel·lícula encara menys, i ahí ho hem aconseguit. I damunt, el que és difícil també és estrenar, i que es veja, i ara hem estrenat en 40 cines de tota Espanya. I està veient. Una pel·lícula que, a més, és la pel·lícula que jo tenia en el cap, és a dir, no, mai es pot dir això perquè tu tens una història en el cap i has de deixar que tot vagi fluint i que tot el món aporti i al final sorprendre't del resultat final. Però aquesta essència de la història segueix estant ahí i a voltes penses, hòstia, haver arribat a ser així és... És l'hòstia. És l'hòstia. Sí, haver arribat a estrenar, fins i tot, fer-la ja és molt complicat, però estrenar i que la gent vagi... És veritat que Pepe és un reclam, però també la pel·li podria no funcionar i no serviria de res. No? Estic content, estic feliç. No? Estaràs en els cines d'Alcoi? Sí, estaré en els cines d'Alcoi presentant-la. Perquè tinc ganes també de compartir-la en Alcoi. Vaig insistir molt en que estiguera així. Per això, perquè jo crec que bueno, recordava la societat alcoiana com molt interessada també culturalment. No? Jo no sé què està... En fi, estar així continua, doncs és interessant que el cine que és, en certa manera, és, hi ha molta gent que el té com a pur entreteniment, no? Anar a la sala de cine, les rosetes, el menjar i passar el dia. Jo també ho faig quan vaig anar als xiquets. Llavors. Però també el cine és un bé cultural i és art, en certa manera, que t'ha de fer, t'ha de commoure, t'ha de fer pensar, t'ha de divertir, sens dubte. Jo no fuig d'això, ni molt menys. Crec que la pel·lícula divertix, però també el que és capaç de, i que l'espectador adult ho fa sempre, trobar les capes que hi ha baix d'aquest viatge, no? Baix d'aquesta trama, d'aquesta història, que és senzilla. Tot el que hi ha per sota és el que t'interessa, no? És el que et remou i aquesta cosa que parlàvem, la nostàlgia, el pas del temps, les fugides, els passos en fals que fem a la vida, tot això està representat en el viatge d'aquest home, tan ben interpretat per Sacristán. No? El teu viatge com continua? Quins nous projectes tens? Perquè demà te'n vas a València i ja estàs en una altra pel·lícula. Ahir vaig començar a rodar una pel·lícula com a actor en Acero Mañas, l'última pel·li d'Acero Mañas. Molt content també, espera seguir els seus passos, ell era actor i va fer el Bola en el seu dia i va ser la llet, o sigui, ell sí que va pegar un troc, es diu, no? En el Bola, molts golles i va ser molt xulo. I ell ha seguit, esta és la seva quinta pel·lícula i estic ahí com a actor, estic molt content perquè m'entenc molt bé ell i molt content.
I això, i després... I dirigir pronte? Pues, pronte mai es pot dir. És veritat que sí que tinc un projecte ja en marxa, però és molt més gros, és una coproducció europea amb Itàlia, Espanya, Itàlia i Romania. És un viatge de dos tios que se'n van en un cotxe hasta, des de l'Albufera de València fins al Mar Negre, fins a Constanza, en Romania. I és molt xula, està agradant molt, està armant-se bé, estem recolzats per Europa Creativa Media, que és la institució que ajuda als projectes de caràcter més europeu, però és quatre voltes més grossa aquesta que de Formentera. I si Formentera ja ha costat, pues esta serà dificultosa, però ahí estem. Jo crec que tindrem un bon repartiment d'estos dos pájaros, es diu Pájaros, la pel·lícula, i ahí estic. I mentre estan a fer d'actor també, i a treballar. I... Per fi, si és actor o director? És la pregunta del milló. La pregunta del milló. No ho sé, a mi m'agrada fer d'actor. Sí, cada moment té el seu... No? Cada història té el seu moment, o cada moment té el seu, la seva història. Escriure m'agrada, dirigir m'agrada, i actuar és el meu ofici, i porto fent-ho des de fa 25 anys. No més, perquè si no el coll ja ho feia quan tenia 12 o 13 anys, o menys, en el Teatre dels Salesians, i no he deixat de fer-ho, he seguit jugant com aquell xiquet que jugava a pujar al teatre. Pau, t'agrada cuinar? Sí, cuina. Sí? Prou. Pues tu saps que si fem un programa de cuina. Ah, sí? Què vols que sí, fas? Unes bajoques facides? Pues no estaria mal. Faig paella, faig pasta, m'agrada molt la pasta. I la pròxima volta que tornes al coll, te convide així al nostre programa per a que fem un repàs de la teva trajectòria i de pas ens fas unes bajoques facides o el que venga, tu vulguis. Sí, venga, sí, fem un dia. Guai. Un plaer que hagis estat així amb nosaltres, que sigui un èxit Formentera Lady. Pájaros, has dit que es diu la pròxima, sí, a veure què passa. Que la vegem pronte també en els cines, sí. I te vegem també fent moltíssims papers en moltes pel·lícules. Guai, gràcies. I recordeu, en els cines Action, no? Els cines Action del Centre Comercial del Coll. Hi ha dues sessions cada dia, aneu a veure-la antes de que, bueno, les pel·lis no sé quant aguantarà la meua, però aneu abans del dijous, no sé quina càmera mirar. Una de estas, sí. Aneu al cine. Que val la pena, val la pena. Val la pena, que guai. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Ja ho saben vostès, si volen veure una pel·lícula de les bones, Formentera Lady en els cines Action del Coll. No se la perguen, perquè si no s'arrepentiran. No se'n vagin, que encara n'hi ha molt de programa per davant.